Què passa a la publicitat de les espècies? L'única que treballa és la Marta. Que es vegi aquí portant el Twitter, eh? El Víctor i la Juana, la xàxara. El músic assajant també treballa. També tenim el nostre tuitero. Hola. Frases del LOL, eh? Arroba frases del LOL. Spam. Passes moltes hores a l'habitació, no? Sí. Muchas. Pero salgo y lavo los platos. Ah, sí? Chicodó, muy bien. La lavadora y cosas. I el Willy, aquí amb la taula. Hola, què tal? Aquí. Hola. El Víctor segueix amb la Juana, de xàxara. Sí, sí, no sé si la coneixes. I en Sala. I la Marta treballant. Això és el que passa a la publi de les espècies. Aquest és el nostre antic estudi. Però clar, ara no el podem fer servir perquè la gent mania ergada que va a la ventana... Ai, poc, la ventana! A l'oi por oi. I ja està. Saludeu a la gent. Hola! Hola! Què, és un vídeo?